ahí a la vuelta. Bon dia. Bon dia. Bon dia, senyor. Traiem el monitor, els BNCs... Maria, em vaig apuntar dilluns 8 tarda, Rose BSM. M'ho vaig apuntar ahir a la nit. Tu saps què vol dir? No sé si poner... Depende con lo que empecemos, puede ser que entre un degradado, ¿eh? Tengo que sacarlo. BSM. Bon dia, Dani. Ara piquen. Ara és quan piquen. L'hora màgica del mosquit. Totalment, no? Sí. Ens posarem allà baix on hi ha Sí, però aquest. com la seqüència no va a part, així del matí. Sí. I sí, mira la rodona Es que mira el color taronja, Mira el color de las cañas ahora. No, això necessitem sol, per fer això. Está así y así. Tú en el campo igual puedes sacar. Vale, prepara cámara bien, sol. Sí, no, farem... Así Això es és les así, seqüències pensades. es apostar o decir al revés, bueno, nube. Lo que pasa es que con nube ya No, con nube estamos... hacemos otra cosa, que no está en el guión, Claro, nueva, porque- ¿vale? Però vam fer la conversa amb sol, per tant, la resta ho hem de fer avui amb sol. residència no tenim. Sí, Per podem, això, no? podem anar a residència, però jo Va crec fer. que si es posés molt xungo, mentrestant, tirem aquí. Bueno, allà hi ha una despejamenta considerable, no? Jo crec que acabarà sortint una estona, quan ja no podem rodar més. 179, 1 primera. Marca. Vale, tallem, anem més a prop, corto. Ahora necesitamos un poco más de manos y suelo, cámara en mano. Sí. Vamos rápido. Una mica més endavant ens durarà més, eh? Hem tallat! Vale. Bueno, bé, no? Ara seguirem amb el general vell que segueix.